Jo sóc el Manel Valdivieso, que estaré amb vosaltres fent el projecte del monstre al laberint. Em dic Andreu, toco el fagot. Àlex Olmedo i toco el violoncel. Jo em dic Dipti Gimeno i toco el clarinet. Jo me llamo Eva i també toco el cello. Vaig decidir dedicar-me a la música perquè sempre m'ha agradat de tota la vida. Des de petit ja sabia que era la meva passió. I quan vaig acabar el grau professional no sabia ben bé cap on tirar i al final vaig decidir provar. El millor de ser un estudiant de música és que realment et dediques 100% a allò que més t'agrada. Permet anar per tota Europa, coneixent gent diferent. Les classes, les oportunitats també que et donen. I estàs rodeado de aquellos que les gusta lo mismo que a ti. Sí. És la primera vegada que faré una òpera i al Teatre del Liceu. Jo ja he tocado esta òpera y lo hice con la Joven Orquesta Nacional de Catalunya, la JONC. Crec que pot ser una experiència doncs, bastant interessant i treballar amb gent diferent. Vino el compositor de la òpera y nos explicó todo tal cual lo había escrito y éramos un grupo enorme de gente y nos lo pasamos súper bien. Penseu que això que fem serà algo que ens tocarà el cor a nosaltres i als altres i que ens farà enfadar i que ens farà plorar i que ens farà riure. De manera que espero que el trajecte que feu ara, mentre l'apreneu, mentre assageu, mentre ens veiem, que sigui una aventura que us quedi durant molt de temps i que ens ho passem tots molt bé. La música és una cosa que et porta a llocs inesperats i és fantàstic.